doctor Pedrós, puc fer un glob de la seva aigua? Vull dir, no hi ha cap malaltia així... Bé, a veure... Parla del que vulguis, em va dir el doctor Jaume Pedrós quan em va encolomar venir aquí. I com que jo no sé què hi pinto avui aquí, se m'ha acudit que el millor que puc fer és parlar sobre les malalties i la gent que ens dediquem a escriure. Jo no suporto anar al metge. Si fos una visita i prou, rai. Però resulta que aquesta primera visita comporta radiografies, anàlisis de sang i d'orina, analítiques, en diuen, perquè anàlisi no queda prou fi, ressonàncies magnètica nuclear, no ha de patir, és com una discoteca, em van dir l'última vegada, i realment és com una discoteca, i noves visites. Bé, clar, d'aquí a 3 setmanes vull tornar-te a veure perquè vull saber com estàs. A veure, el meu historial mèdic bàsic és... Jo vaig néixer a la maternitat i només néixer a la maternitat ja vaig tenir contacte amb metges. La frase que deia la meva mare deia: sort que tenies el cor fort perquè vas néixer mort. Evidentment, si hagués nascut mort ara no seria aquí, sinó és que vaig ressuscitar com Jesucrist. Jo crec el que he deduït, però passa que la meva mare, pobra dona, sabia el que sabia, que jo devia tenir el cordó umbilical al voltant del coll i que això em devia ofegar molt i que li devien dir: no, sort que el cor ha aguantat. I a partir d'aquí es va fer la pel·lícula que du néixer escanyat pel cordó umbilical ja es fa ser mort. Després va haver-hi un lapsus d'uns anys fins que vaig anar a parar a l'ambulatori del carrer Manso. Va ser un viatge llarg perquè jo vivia a Sants i el primer lloc on m'havien d'operar, podien operar de fimosi, era l'ambulatori, aleshores no se'n deia cap, del carrer Manso. Després van passar moltíssimes dècades sense anar mai al metge. Però, en canvi, per un escriptor les malalties són molt interessants per vestir una imatge pública. L'imatge pública d'un escriptor, l'imatge, no el que fa, l'escriptor escriu, però igual que els actors i que els cantants, la gent es munta una pel·lícula a partir de la seva vida i les malalties són part important de la vida. I la imatge romàntica en què jo vaig créixer quan era petit i llegia era que aquell poeta pobre que viu en unes golfes amb goteres i que té tuberculosi i es puta sang al mocador i ha d'escriure la claror difusa d'una espelma perquè no té calés ni per comprar ni per fer un llum de gas. I l'altra cosa és, a més, aquest poeta ha de beure absenta i si no hi ha absenta, com whisky. Els gin tònics no van bé perquè te'ls has de preparar a la cuina, el gel, la ginebra, i en canvi, d'una ampolla de conyac o de whisky és fàcil beure sense haver-t'ho de muntar gaire. La imatge de Josep Pla assegut en aquella taula al Mas de Llofriu, davant de la llar de foc, escrivint amb un got de whisky al costat, va ajudar a configurar la seva imatge pública. Abans deia el de la tuberculosi del poeta pobre que viu en unes golfes amb goteres, però és que la tuberculosi ara queda lluny, en principi, perquè segons són i segons migracions repunta, però va ser bàsic en la creació de la figura mítica de molts escriptors. Ara fa cosa de 35-40 anys, la sida va obrir tot un ventall de noves possibilitats, però durant els anys durs, els 80s, els 90s, va ser sobretot malaltia de cantants, actors, músics. Els escriptors no va ajudar a construir una imatge tan potent com havia ajudat a constituir la tuberculosi fa 100 anys. Susan Sontag va escriure un llibre excepcional que es diu La malaltia i les seves metàfores, que és admirable, i diu que el mite de la tuberculosi oferia alguna cosa més que una explicació de la creativitat. Donava un model important de la vida bohèmia,
amo sense vocació artística, però clar, si hi havia vocació artística, llavors ja ajudava a configurar aquesta imatge. Alexandre Dumas, pare, em parlava com de la malaltia de moda. Esclar, si volies ser algú a la vida, havies de tenir tuberculosi. Algú a la vida literària. Tant que va fer... Hi ha un cas curiós. Un dels personatges femenins a la novel·la Amauri tenia tuberculosi. Les novel·les en aquella època, no sé, des de Pío Baroja a Alexandre Dumas, es publicaven per lliuraments, en revistes, hi apareixia un capítol cada mes, i és finalment que es publicava en llibre, si havia tingut un cert èxit. Doncs bé, es publicava per lliurament, però va passar que la filla d'un noble que ell coneixia i el marit de la filla, no del noble, tots dos eren tuberculosos i cada mes esperaven ansiosos la publicació del capítol, perquè clar, a més, a ells se'ls tocava de prova, a veure com evoluciona aquesta malaltia en aquests personatges. I aleshores Dumas es va acollonir i va interrompre la publicació de l'obra i els va enviar un desenllaç fals, en privat, però feliç. I la novel·la es va deixar de publicar fins que tots dos van haver mort. I aleshores va reprendre el capítol i la novel·la va acabar com va acabar, que no era precisament de manera feliç. Com que aquí no es consola és perquè no vol, quan John Keats i consolava Percy Shelley dient-li que és una malaltia particularment amiga de la gent que escrivim versos. És a dir, tens una tuberculosi que potser et durarà la tomba, però estiguen content perquè mola, és guai. Escriptors tuberculosos n'hi va haver un munt, Gustav Adolfo Becker, Anton Chekhov, les germanes Bronte, que n'eren una pila. I el pare ja era tuberculós i les filles, Charlotte, la que va escriure Jane Eyre, la germana petita, l'autora de Cims borrascosos, i les dues germanes grans també van tenir tuberculosi. Tenint en compte que el pare d'aquestes dones també va morir de tuberculosi, aquella casa, realment, era un festival espectacular de matèria literària. I Franz Kafka era tuberculós, ho sabem perquè moltes vegades anava amb una mena, no sé si de sanatori, a curar-se i així com palidet i tristot, però clar, era completament neuròtic i estava tot el dia deprimit. Tenia problemes per dormir, pors terribles. Això, clar, la imatge de Kafka quina és? Doncs tota aquesta, evidentment, suportada o col·locada sobre una obra esplèndida. Però també, a veure, també hi ha escriptors saludables. John Irving, el del món segons Garp, es dedicava a la lluita lliure i sortia sempre a les fotos combatent aquesta imatge, amb aquesta imatge de l'escriptor amb una malaltia, fos quina fos. Per tant, creaven una imatge personal contra la imatge habitual, tot i que ara fa 10 anys li van diagnosticar un càncer de pròstata. Però bé, això a part. Tom Wolfe, que anava de persones sense veleïtats, diguem-ne, addictives ni malalties conegudes, i amb aquells trajos blancs i aquell luxe que gastava, clar, va morir d'una infecció, tothom mort d'alguna cosa. Hi ha un altre cas, però aquest cas és menys rendible, que són els atacs de cor. Els atacs de cor, els escriptors se'n serveixen. Ara en diem infarts, però jo tota la vida havia dit atacs de cor. En fi, no ajuden a crear imatge perquè quan el tens, o sigui, no pots explotar. Hòstia, és que he tingut un atac de cor i m'he mort. Home, has tingut un atac de cor i ja s'ho he viscut, sí, però això realment no és un diploma a l'excel·lència malaltissa. Hi ha un cas d'un escriptor que a mi em sembla extraordinari, Boris Vian. Boris Vian tenia 39 anys i va morir d'un atac de cor al cinema. Resulta que havia anat, no sé, bueno, suposo que igual ho sabeu, havia anat a l'estrena d'una pel·lícula basada en una de les seves novel·les de més èxit, Escopiré sobre les vostres tombes. Va anar a l'estrena, es va seure, 39 anyets tenia, va veure la pel·lícula i li va agafar un atac de cor.
cosa que és molt comprensible. A veure com diria, és una manera esplèndida de morir perquè és la millor crítica que pots fer a la pel·lícula. T'ha agradat l'adaptació que han fet de la teva novel·la? Home, ja no ets a temps de contestar perquè ja ets dins de la caixa de pi. Aquest infart va ajudar a colorir la seva imatge peculiar d'home que tocava ja, que ometia l'heretgia de tocar ja a les caves de París, cosa que era mal vista perquè un escriptor no pot tenir veleïtats, en fi, veleïtats d'aquest estil. Hi ha una situació mèdica que tothom pensa que és fatal pels escriptors, perquè s'entén que és radicalment terrible per a la seva feina, que és la ceguesa. Perdre la visió és una de les circumstàncies que més tem tothom. Però clar, un escriptor diu, hòstia, com llegiré si no veig la pàgina que estic escrivint o la pantalla? Com escriuré si mentre escric, com que quan escrius repasses constantment i quan avances dius, hòstia, doncs ara que he arribat aquí hauria de tirar enrere uns paràgrafs, retocar una cosa perquè llavors aquest paràgraf al qual he arribat tingui sentit. I com pots fer tot això si no t'hi veus? I a més, com descriuré allò que no veig? No sé, quan un escriptor l'envien a fer cròniques, jo quan he anat a fer cròniques penso, hòstia, com ho faré el dia que no vegi res? Tinc glaucoma, vull dir que sé, intueixo de què parlo. No podré descriure les cares, les expressions, els vestits, la manera com es comporta la gent en aquell bar, en aquella manifestació. Només podré explicar què sento, què escolto si paro l'orella. I això, clar, em proviria la narració dels fets. El primer narrador o poeta, no sé com s'ha de dir, sec, ens deien a l'escola que va ser Homer. Després va haver-hi John Milton, però aquí com que això de la literatura anglesa no tocaven gaire, però a mi em feien estudiar El paradís perdut i em feien llegir. Aquest home va començar a perdre la visió de l'ull esquerre als 36 anys, 5 anys més tard va perdre la de l'ull dret, el van tractar fent-li ferides prop dels ulls que mantenien obertes perquè deien que s'escapessin els mals humors, humors no en el sentit de ja-ja-ja, sinó dels altres. El resultat és que va acabar sec del tot i, com que això de fa molt de temps, no sé si ha sabut si va ser malalties de la còrnia, cataractes, glaucoma o un despreniment de la retina. Era un home peculiar que, a més, no tenia relació. El van tancar a la Torre de Londres per activitats polítiques. Van cremar els llibres i amb les seves filles no hi tenia relació, perquè n'estaven fins als nassos d'ell. El van abandonar perquè les maltractava. O sigui, era un escriptor maltractador. Que això també és una cosa que a vegades també ven. És a dir, et marca com una mala persona, però he escoltat molts escriptors. Si un escriptor ha de ser mala persona, un escriptor bondadós no arriba mai enlloc. Bueno, el cas és que un altre gran sec de la història, Jorge Luis Borges, resulta que va tenir tota la vida amb greus problemes de visió que van culminar una ceguesa total. Però aquest home ja ho veia venir, perquè resulta que era hereditari per línia paterna d'aquesta ceguesa. El seu pare va morir sec, la seva àvia anglesa també, i ell va ser molt miop des de molt petit. I com que sabia que acabaria sec, va exercitar el cervell per poder recordar en el futur allò que creia que seria incapaç, que algun dia seria incapaç de llegir. Jo un dia recordo que vaig veure, era a finals dels anys 70, que anava amb un amic, Jaume Vallcorba, per Palma, i anàvem passejant pels voltants de la seu de Palma, i anava ell acompanyat de Maria Kodama, la seva dona. I llavors, 10 minuts més tard, quan entrem a la seu, seiem, pum, ell era allà, 2 rengles més endavant, assegut en la cadira, amb els ulls ben oberts, però blancs, completament blancs, com si observés amb atenció el sostre de l'església. Un escriptor sec. Un altre cas que hauria de parlar potser era James Joyce, però sembla que m'estic allargant massa, i d'anar acabant, hauria de parlar dels escriptors mancs, però això s'esbandeix ben aviat, perquè els escriptors mancs
comparats amb els cecs, sembla que la situació sigui poca cosa, perquè, clar, ets manc, però el Cervantes era manc perquè li van... va perdre, sembla que era la mà esquerra d'una arcabussada, però bueno, tenia la dreta. També hauríem de parlar de la sífilis, que és importantíssima. William Shakespeare, per exemple, que era un individu, segons sembla, molt promiscu, i havia muntat un trio en què les tres persones tenien una malaltia venèria, amb la qual cosa estaven segurs que no se l'encomanava, o perquè ja estaven tots encomanats. I llavors el tractament que feia servir era mercuri, vapors de mercuri, em sembla, que fan, donen tremolors, gingivitis, i han donat, o van donar en aquella època, ara no, perquè la gent ja no ho entenc, jo mateix no ho entendria si no ho haguéssim investigat, una frase que diu: una nit amb Venus, o sigui, una nit de carrància, una vida amb mercuri. Però aquesta frase, ara jo crec que qualsevol persona, fins i tot anglesa, ja no deu ni saber de què va. També s'ha de parlar de l'alcoholisme, que és una mina. Edgar Allan Poe, Herman Melville, que tenia bipolaritat, depressió, trastorn obsessiu, compulsiu, evidentment, a més d'alcoholisme, a més d'artritis, a les dues mans, gota, erisipela, Dorothy Parker, Charles Bukowski, sense haver conegut el whisky, no hagués potser escrit mai res. Dylan Thomas, que va fer aquell que va morir a l'hotel Chelsea de Nova York, després de, segons diuen, prendre 16 whiskies seguits en aquella taverna que es diu, que encara és oberta, White Horse, però que ara ja només hi van turistes, com a tota la ciutat s'estem passant pel mateix. Truman Capote, Jonathan Swift, una cosa, Jonathan Swift, que tenia depressió des de l'adolescència, era alcohòlic, tenia vertigen, tinnitus, pèrdua de l'audició i trastorn obsessiu compulsiu, que això és una dels trastorns més interessants. Aquest home, en Jonathan Swift, que és el dels viatges de Gulliver, era molt puntual. Normalment, i això els metges ja ho sabreu, ser puntual no es porta gaire. Pots arribar tranquil·lament a mitja hora de retard i ja saps que el pacient t'espera. Però aquest home, potser perquè no era metge, era extremadament puntual, feia llistes, com molta gent fem llistes. Quan caminava comptava els passos que feia i els sopars feia una cosa que jo quan ho vaig llegir ningú no podia parlar més d'un minut cada vegada, inclòs ell. És a dir, tu, hi ha una conversa, tu parles, no sé, jo m'imagino com un rellotge d'aquells de la gent que juga escacs, pac, tens un minut, al minut, calla, un altre. És que si no, sempre hi ha gent que monopolitza constantment la xerrada. Això d'aquest trastorn obsessiu, compulsiu que tenia Jonathan Swift dona molt de joc. Per exemple, quan Jack Nicholson li va tocar fer el paper d'escriptor a la pel·lícula Millor impossible, no sé si l'heu vista, els guionistes van fer que tingués trastorn obsessiu-compulsiu, perquè sabien que amb trastorn obsessiu-compulsiu el personatge d'un escriptor queda molt més versemblant. En fi, el ventall d'escriptors que han forjat la seva imatge amb malalties és tan vast que no acabaria en dues hores. Ho va dir algú? He intentat trobar qui ho va dir, però no ho he trobat. I us juro que la frase no me l'ha inventada. Ho va dir algú. Va dir: últimament la investigació mèdica avança tant i tant que aviat no hi haurà ningú que no en tingui cap malaltia. Això, diguem-ne, la gent normal. Però sense una bona malaltia, a l'escriptor li falta sempre l'aura maleïda que tant valora. No diré que el Pian, del qual el doctor Oriol Mitjà ens ha informat fa una estona, obre noves possibilitats pels escriptors, perquè seria considerat una mostra d'humor negre i de mal gust. Però acabaré donant les gràcies a la classe mèdica, i sobretot els investigadors que excel·leixen
i per això els premien per posar-nos a l'abast una gamma cada vegada més àmplia de malalties amb les quals forjar una personalitat literària. I ara em disculparan perquè són les 9 i me n'he d'anar a casa a correcuita perquè he de prendre 3 pastilles que hauria d'haver pres a les 7:30, 7:45 de la tarda, 2 gotes pels ulls, perquè ha d'haver-hi 12 hores amb les que em poso al matí i les que em poso al matí me les poso a les 7:15. Per tant, vaig amb retard i per tant, se m'acumularà. O sigui, en un període de temps més breu hauré fet les gotes de la nit, que són les gotes del glaucoma, les gotes de la nit i les del matí. Ja comença a anar malament. O sigui, hauré de fer les 3 pastilles, les 2 gotes pels ulls i 2 centímetres cúbics de ginkgo biloba, que és una cosa que m'han receptat ara i que és fascinant. I ja faig tard.